La directora i la cap d'estudis són les primeres a patir la manca d'espai. 25 professors han de compartir aquesta sala i per a 1.200 alumnes inscrits només hi ha 15 ordinadors. Són algunes de les deficiències de l'Escola Oficial d'Idiomes d'Eivissa, que només pot oferir classes a les tardes perquè, com que ocupa l'espai de l'Institut Blancadona, al matí les aules estan ocupades. Però hi ha més queixes. Per les tardes tampoc podem obrir el ventall de possibilitats a més grups, perquè també s'ha de compartir el centre amb els mòduls formatius de l'IES Blancadona. O sigui que estem limitats per totes bandes. La direcció considera que és prioritari que l'escola disposi d'un edifici propi perquè pugui funcionar de manera eficient i oferir una formació de qualitat als alumnes. Totes les aules fossin insonoritzades i de tenir un departament propi per cada un dels idiomes que s'imparteixen. No cal anar massa lluny, prenent el model d'escoles oficials d'idiomes modernes, com ara la de Palma o altres establiments que poden servir com a referents. De moment, l'Escola Oficial d'Idiomes continuarà a l'Institut Blancadona, almenys fins al proper estiu.